La cantautora granollerina Ivet Nadal i el grup El Petit de Caleril són les dues propostes que el cicle Tast d'Autors va presentar divendres. Música d'autor d'una banda i instruments inversemblants per l'altra van aconseguir omplir altra vegada la Sala Sarau. Ivet Nadal és de Granollers, només té 20 anys, però ja ha gravat el seu primer disc, Guerres Dolcíssimes, amb el qual ha convençut la crítica musical del país. També és coneguda per la col·laboració en el disc de la passada edició de la Marató de TV3. Ivet proposa un estil propi marcat per la seva altra passió, la poesia. Entre cançó i cançó recita poemes propis que són el preludi del tema que interpreta. La més traicionera entre els combatents que fugen. Acompanyada només de la guitarra, la seva companya de fatigues, com ella diu, Ivet Nadal va repassar alguns dels temes del disc com l'Aristòcrata, el Senyor del Castell o En una altra vida. I en mitja claror veig com a carrer. La cantautora i poetessa ja està preparant un segon disc amb nous temes, alguns d'ells en francès. I d'una veu dolça i tranquil·la el so agosarat i descarat del Petit de Caleril. El grup va oferir una mostra de les seves dots musicals i instrumentals que s'allunyen força de les aportacions convencionals.